Hola, molt bon dia. Avui continuem amb les nostres entrevistes a les diferents artistes que han exposat a l'Espai Joan La Fontana. I avui parlarem amb la Maria Gargot. Com estàs? Bé. Sí? Tranquil·lilla. Bueno, guai, no? Estàs aprofitant aquest temps, tiempo aparte un poco del món. Sí, mogollón. Sí, la veritat és que sí. Sobretot al matí. He vist que estàs fent una altra cosa. Sí, perquè jo et xafardejo molt i llavors vaig veure que estaves fent amb aquarel·les o amb nilines a la teva iaia. Sí. I queden com molt guais aquestes il·lustracions. Sí. I ara estàs fent perretes, que em semblen superdivertits, m'encanten els perretes. Va ser un canvi brutal. Ja, és un canvi una mica heavy. Sí. Bueno, és que en realitat tot va ser perquè vaig anar a una entrevista de revisió de portfoli amb la Irene Sabino, d'una editorial, de l'editorial Ecarel, i llavors li va agradar molt el meu treball i tal, no? Però com jo pròpiament no tinc formació com a il·lustradora, sinó com de belles arts i de pintura, doncs ella el que em va dir és que bàsicament el que em faltava era que a la il·lustració principalment sempre hi ha un abans i un després. No és mai una il·lustració sola, no és mai una imatge sola, sinó que abans ha passat alguna cosa, en el moment està passant alguna cosa i després passarà alguna cosa. I llavors jo li vaig com presentar algunes il·lustracions de la meva iaia, de la història de la meva iaia, que sí que era del tema de l'Alzheimer, perquè ella té l'Alzheimer en una fase força avançada i té 2 cuidadores i llavors estava com... Si vols, després veiem alguns dibuixos. Sí, vale, guai. Entonces, pues eso, estaba full con eso, ¿no? Pero entonces, entonces era como un tema muy sesudo, ¿no? Porque realmente también es emocionalmente, pues es como gordo de sostener, ¿no? Y a veces pues te dan bajoncillos y esas cosas, porque es un tema es una formatat molt futuda. Y entonces, bueno, estaba intentando pues hacer eso, ¿no? Hacer como una especie de... Bueno, seguir el consejo que m'havia donat la Irene Sabino de generar narrativa visual, que és el que més em faltava a mi, no? Perquè jo soc més d'obra final o no sé què, saps? I esto de la narrativa, venga, saps? I això de la narrativa, pues digo yo, pues sí que és complicat també. Sí, es como el talón de Aquiles, se dice, pues es como un poco el talón de Aquiles que yo siento que me falta, ¿no? Ja que part del que m'agradaria seria pues, com enfocar-me més al tema de la il·lustració i tal. Però ara sí, ho tinc una mica parat, de la iaia, necessito reposar-ho. Bueno, clar. Sí. És normal. Bueno, és una mica catàrtico, no? També per tu, vull dir que ha de ser com... Deu tenir el seu punt terapèutic i continua sent duro igual, no? Però... O sigui, amb això del Covid entres un poco en un inicio, en una crisis existencial, ¿no? Pero va muy bien porque te dices, oh, vale, pues ¿qué quiero yo un poco en la vida en realidad, no? Y, bueno, per una banda, crec que se m'han fusionat diverses coses. Primer que jo he començat a fer com pràctiques de Qigong i de meditació per trobar molt la pau interior i estar en un estat molt tranqui, no? I molt amb mi mateixa, trobar el meu centre i sí, és un poc friki, no? No és friki, és que jo també estic fent així com meditació i ioga, llavors em sembla molt curiós. Sí. Que fuerte! Perquè jo crec que molta gent s'està sentint així, no? Al final hi ha com una energia que no estàs gastant perquè no estàs corrents amunt i avall amb l'estrès, però que està aquí. Jo trobo que és superimportant i llavors, com moltes vegades tinc molta neurosis cerebral, no? Pues que me va la mente a tota pasta
pastilla i moltes vegades em passa que pinto o dibuixo i a vegades pateixo pel procés. I dic, fins aquí m'ha arribat. Així que me niego totalmente. Per mi no té cap sentit arribar a fer un dibuix i haver patit en el procés. Per tant, per mi el principal és, sobretot, gaudir del procés. I llavors, per mi, per aquí han vingut els perretes i tots els colors i la tinta xina, perquè estar en el moment present, sobretot, és el que m'evoca, el que m'ensenya, les pràctiques del qigong, les pràctiques del ioga, consciència corporal, consciència amb la respiració, el moment present, què està passant, no adelantar-te. Moltes vegades amb la il·lustració o amb el dibuix la ment ja s'ha avançat. Esperar, sobretot, practico molt l'esperar en el dibuix, intentar, no sé, equivocar-me en el sentit si existeix cap error, perquè no existeix cap... Aquesta filosofia també m'interessa molt d'acollir els errors. Guridi té un llibre que es diu Evitar l'error. En el seu moment me'l va llegir, em va agradar molt. És un llibre així molt il·lustrat totalment i parla d'això, de los pequeños hallazgos cuando uno se equivoca y les sigue el rollo. Sí, se me ha caído una gota, pues vamos a ver dónde me lleva la gota si la meneo por ahí, saps? Vull dir, buscar el joc, jugar molt. M'agrada molt aquest sentit també de jugar. Això és, ficar-li una miqueta d'alegria en el procés. No me gusta el rollo este tortuoso. Ja. Pues tu venies d'aquí, no? Una mica. Sí, jo me'n recordo quan et vaig conèixer que, ostres, que estaves fent pintura i feies una pintura com bastant realista, amb uns dibuixos com molt ben fets i molt elaborats i superrealistes i ara estàs com a l'altra banda total. Quan estàs pintant, ja ho saps, que hi ha un moment que te desapareixes i estàs allí. Però la diferència, suposo que amb abans i ara, és que abans, com que em preparava molt el que anava a fer, d'alguna manera. Jo ja sabia com anava a acabar aquella obra. I llavors ho controlava tot, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, el que jo vull desdibuixar d'alguna manera és aquest control que tenia abans i llavors obrir-me a la sorpresa en el procés creatiu. Per mi és un aprenentatge que es pot extrapolar a la vida per gaudir-la d'alguna manera més. Si tienes una cita o algo, ¿cuántas vegades, saps? ¿Cuántas vegades, ay, que pase esto, que pase lo otro? I quan no passa, pues ja t'has decepcionat, perquè tenies com la idea d'abans, i que amb la pintura, pues igual. Si no tens cap idea, no és des de la desil·lusió, sinó des de la que passe, que venga la sorpresa i això. Llavors, estàs treballant amb algun editorial? No, ara mateix no. Volia acabar, suposo, de tancar una mica el de la iaia i llavors sí que presentar-ho, però ara m'he donat un espai per veure com, perquè tinc molts esbossos, estava com plantejant també si seria la història de la meva iaia durant un dia, des que s'aixeca fins que no, quina narrativa, quina temporalitat tindria la història, llavors està com molt prematura. Però no, ara mateix no tinc... Sí que m'he presentat a convocatòries. M'agradaria fer alguna residència artística per Àsia. M'agradaria molt ara col·laborar. Fer molt pintura mural, també enyoro, m'agradaria fer alguna cosa així. Però sí que he col·laborat amb alguna editorial, sí que he fet alguna cosa amb alguna revista, però està tot una mica parat. I pinto per plaer, per seguir treballant, per seguir emitint la senyal de que estoy aquí, de que
puc fer això. Estic fent la meva botiga online per vendre il·lustracions originals, però sobretot originals, i en eso estoy. Què és per tu el dibuix i quin és l'aspecte o una cosa imprescindible que ha de tenir un dibuix? Saps? O sigui, què és allò que el dibuix, o el que li dona caràcter a un dibuix, no? Perquè sigui atractiu o sigui interessant. És que això és superpersonal, perquè què li dona caràcter a un dibuix? Doncs no sé, la persona, el traç de la persona, no? No sé, la seva mirada, d'alguna manera. Estil, no sé, perquè sí que hi ha persones que tenen un estil molt específic, molt quadrat, no? Però imagino que quan vegis aquest dibuix et faci com viatjar d'alguna manera, que et faci com viure alguna cosa, que et faci que te reboti el cap, diguis, oh, saps? Aquesta espècie de... Uala, tio, saps? Això és el que... no? Que et doni ganes de dibuixar. O sigui, que miris el dibuix i et doni ganes de... ¿Dónde está el lápiz? ¿Dónde está la...? Ja quiero, no? Això. Llavors, això com a imatge final, no? Però sobretot el dibuix com a procés. A mi m'interessa sobretot el dibuix com a procés. El que la gent viu, o el que jo visc, o el que les persones viuen, no? Com a dintre del dibuix, trobo que és... No, últimament penso molt en el dret a crear, que crec que és superimportant. M'agradaria com fer molta apologia a això, no? De que, jo què sé, molta gent no dibuixa o alguna cosa així, perquè sempre està la por aquesta de dibuixar malament, i a mi m'encanten els il·lustradors, els dibuixants o els pintors que dibuixen com monigotes, regulero, i que són una puta passada, per què? Perquè tracten temes com universals, tracten temes... tienen humor, los dibujos que sobre todo que tienen humor lo petan mogollón, no? Que transmeten aquest sentit i et fan viure aquesta alegria, no? Després l'amor, no? Que transmeten amor, no sé, que parlen sobre... que són crítics, els dibuixos que són crítics, no? Hi ha un artista que m'agrada molt, que és el Jean Julen, y es una pasada, o sea, no pararía de dibujar en la vida, o sea, él no para, es como una máquina increïble. Pues jo crec que és el temps que la persona li dedica a dibuixar, o sigui, es nota. Si la persona que ha fet aquell dibuix se passa la vida dibujando, es nota un traç, una línia, o sigui, expressa una barbaritat, no? No perquè un dibuix tingui milions de detalls t'està explicant molt, no? Depèn molt de l'autor. Hi ha un autor que, bueno, fa de tot, però es diu Ricardo Wasco i és una meravella, és una meravella. O sigui, i és ara ha penjat molts dibuixos entorn a possibles situacions que es donen a terme durant el Covid, i és una meravella aquest home. I després el que hem parlat abans, per posar un supercontrari, que és Moco, a l'Ivan Branch és tope de barroco. Té un barroquisme brutal. Però què passa? Que genera uns escenaris que lo flipes, amb uns colors juxtaposats que lo flipes. I llavors és com... És ell! És ell! És que ha fet això, no? Després també em va semblar superinteressant una cosa que van posar una agència d'il·lustració, l'Anna Goodson Agency, diria, o alguna cosa així, diria, dibuja lo que és inevitable per a ti dibujar, no? Vull dir, sobretot això, intentar dibuixar el que... Sí que un s'adapta una mica, si entres en el mercat de la il·lustració i tal, depèn del que tu et surti de natural, t'adaptes més o menys, no? Però sobretot, no sé,
disfrutar d'allò crec que és un bon barem. Mm. I quina seria com, així com per intentar com tancar l'entrevista que dura com mitja hora o així, i tancar en modo de tips, seria com quina és la manera que tu tens per despertar la teva creativitat, no? O sigui, com surts, quins mecanismes tens per sortir d'un bloqueo creativo? Si ens pots donar así como Sí, consejos. me encanta este tema. Es que además me encanta este tema. El tema de la creativitat i tot això, me flipa. Pues, jo crec que el que a mi em funciona és equilibrar una mica els meus hàbits de vida, no obsessionar-me. Si alguna cosa no sale, para, no te obsesiones, date una vuelta, algo, ¿no? Sobre todo. I donar-me molt de treball amb el cos. A mi em funciona molt, aterrar amb el cos. Si surto a córrer, faig meditació, ¿no? Me mimo en ese sentido. Entonces, no fer res ajuda molt també. O sigui, quan estàs bloquejat, jo me estumbo a la cama i miro per la ventana. Ja sé que és una tonteria, però és que em dona molta tranquil·litat i em dona molta pau. I vaig fer un curs de creativitat fa un temps i el professor era un crac, es diu Marc Segarra, i li van preguntar que cuándo es un buen momento para parar cuando estás trabajando, ¿no? Y dice él, pues cuando estás cansado. Puede ser, claro. Puede ser también un baremo, ¿no? Tan sencillo como eso, pues estar cansado, ¿no? I sí, però donar una miqueta, no sé, d'equilibri en tot, no donar, ¿no? La vida es como una tarta, ¿no? Aquell ejercici, ¿no? Tú tienes la tarta y entonces tú la divides, ¿vale? Entonces tiene que haber un equilibrio porque ¿no? Si tú no te diviertes, si tú quemas algo hasta el fondo, vas a acabar hasta las narices. Entonces, pues, enriquecerte con varias cosas que te gusta, ¿no? Enriquecerte de otras disciplinas artísticas. Per exemple, jo ara estic com estudiant teatre també i això m'enriqueix molt i m'aporta moltíssim, ¿no? O imagina't, sortir a fer fotos, ¿no? Dejar el dibujo, si es como mi lenguaje más primario, o sea, más primario, más básico, con el que yo me identifico más, pues irme a lenguajes que no tengan nada que ver. Sí. Pero parar y sentirme improductivo también, no pasa nada por no ser productivo. Yo pienso que la productividad es un poco una patraña. Rompe tu algoritmo, ¿no? O sea, es decir, tú estás haciendo una cosa constantemente de la misma manera, rómpelo a ver qué pasa, prueba otra cosa, ¿no? Si esto no te funciona, prueba otra cosa, ¿no? O si no aporta, aparta. Pues ya está, vull dir, cada cosa també és el temps, no? I també m'agradaria dir una cosa que m'ha vingut al cap, no? I és que moltes vegades, per això dels pensaments, no? Pues, posar consciència al que ens estem dient, també, no? Què ens estem dient? Som nosaltres els que generem aquests pensaments. Jo crec que és superimportant. O sigui, si tu estàs dibuixant o estàs pintant, o sigui, l'ideal seria intentar buscar, per mi, jo no puc parlar per ningú més, no? Pues intentar buscar un discurs interior amable i tendre cap a tu mateix. I el xicun... Com vas a fer respiracions, ara? Sí, sí. Jo estic fent el pranayama aquest, saps? No sé què és el pranayama. És això que vas controlant la respiració per on flueix. I llavors inspires per un lateral del nas, expires per l'altre, retens l'aire i no sé què. Hòstia, me l'apunto perquè no... Pranayama. Pranayama. Amb Y, no? Sí, no sé Vale. a quina, però... Vale. Sí. Pranayama. Pues que moltes gràcies. Moltes gràcies, m'ha fet molta il·lusió. Moltes gràcies a tu. Sí, sí. I a veure si fem lo de la masterclass. Clar. Estaria guai. Sí. Quan vulguis.
Igualment. Adéu, adéu. Adéu.